Com estàs invertint els teus recursos emmagatzemats? T'estàs reservant alguna cosa per tu? Déu va manar a Moisès que construís el temple que prèviament li havia mostrat, perquè en fes l'edificació tal com ell volia. Per al material del temple va caldre la donació de tots els materials que el poble tenia, gràcies al fet que Déu, en fer-los sortir d'Egipte, havia omplert totes les seves arques. Èxode 36, versets 4 i 5 ens diu: Tots els experts dedicats als treballs del santuari van deixar la feina que estaven fent i vingueren a parlar amb Moisès així. El poble aporta molt més del que cal per l'execució de l'obra que el Senyor ha manat fer. Finalment, es va haver de dir al poble que deixés de portar material, ja que amb tot el que havien recollit en sobrava. Hi havia abundància de donació. Com està el teu entorn diari? Tenen abundància de tu i de mi? Cada dia hi ha milers d'obligacions i tasques quotidianes que ens ocupen gairebé tot el temps. En aquest ritme diari, podríem pensar que gairebé no queda lloc per a les persones que tenim al costat. Però en aquests versets veiem que nosaltres, tu i jo, som els qui, amb tots els nostres recursos, materials i immaterials, proveïm l'obra que Déu vol fer en la nostra vida i a través de la nostra vida a la dels altres. No som simplement una existència destinada a créixer, multiplicar-se i morir. La teva vida és molt valuosa. Gràcies a ella pots edificar la vida dels altres. Decidim, doncs, sortir del paradigma de viure només per a nosaltres mateixos i comencem a construir, amb tot el que Déu ens ha donat, una vida millor per tots aquells que Déu posa a la nostra vida. Inverteix temps en l'obra de Déu, perquè la teva vida t'edifiqui a tu i també al teu proisme. Estimat Déu, ajuda'ns a veure tot allò que tenim a la nostra disposició. Els talents, els dons, les virtuts, tot el que ens caracteritza com a persones. Perquè no ens ho quedem només per a nosaltres, sinó que ho puguem lliurar tot a la teva obra aquí, a la terra. Mostra, estimat Déu, a totes les persones que veuen aquest missatge què poden fer amb tot allò que els has donat, perquè vegin que són molt valuosos i importants als teus ulls. T'ho demano en el sant nom del teu estimat fill Jesús. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.